Bones, soc Aitor Puyol i soc alumne del Sant Josep Obrer. I avui vos explicaré com funciona el GeoGebra. El GeoGebra és una aplicació la qual ens pot ajudar a l'assignatura de matemàtiques, física i química o inclús dibuix tècnic. Aquesta aplicació serà útil pels estudiants d'ESO, de tercer d'ESO cap amunt, i normalment s'utilitza per rectes i vectors. Com podem observar, aquest és el logo de GeoGebra. Per començar, cercam en Google GeoGebra i ens ficam en el primer que surt. Una vegada dins GeoGebra, a dalt a l'esquerra hi ha una calculadora. De seguit, un cercle amb un triangle i després com una taula. A la calculadora podem escriure equacions com y és igual a 2x menys 5. Si observam, a la dreta hi ha una gràfica la qual podem fer en fora o no, depèn del que vulguem. Al cercle i el triangle trobam diferents opcions, com per exemple herramientes bàsiques, edició, medis, punts, rectes i altres. Com has vist, ja he posat 2 punts. Ara posaré una intersecció entre l'eix X i l'eix Y. També es poden posar rectes, semirectes, inclús vectors. Si tornem a la calculadora, podrem observar tot el que hem fet. Una vegada, si donem en els 3 punts, ens surten diferents opcions. Una d'elles és esborrar. Així podrem esborrar tot el que hem fet. Si donem a dalt a la dreta els 3 punts, ens aturarà a registrar-nos a l'aplicació. I si donem els 9 punts, ens surt totes les funcions que té GeoGebra. Començarem per la primera, Suite Calculadora, a la qual, si anem al cercle i al triangle, podem posar punts, podem posar interseccions, podem cercar angles, podem fer punts simètrics, també podem fer perpendiculars, paral·leles, també es poden fer segments, rectes, semirectes, circumferències amb compàs i semicircumferències. I a la calculadora, com he dit abans, pots veure tot el que has fet i esborrar coses que no vulguis. Ara anirem al bloc de geometria. Si anem a geometria, al cercle i el triangle podem trobar el que es pot fer, com per exemple polígons, punts, podem posar segments, fer rectes, inclús circumferències. I com altres, si anem a la calculadora, podem veure tot el que hem fet i esborrar. Ara ens ficarem a calculadora 3D. A la dreta veiem uns eixos i ens anem a la calculadora per posar una recta.
com per exemple i és igual a 2x més 3. Si miram a la dreta, veurem que s'han posat els eixos i pots moure i veure-lo en 3 dimensions. Ara ens anem al cercle i el triangle i podem veure que podem fer piràmides, cubos i esferes. I com he dit abans, a la calculadora ens surt una altra vegada tot el que hem fet i podem girar i veure-lo en les diferents vistes. Ara ens ficarem a calculadora CAS. Aquesta calculadora tenim els eixos a la dreta i només encontrem la calculadora on es pot posar les rectes, com per exemple i és igual a 3x menys 1, i és igual a 0 i x és igual a menys 1. I una altra vegada, a la nostra dreta ens surt la gràfica on la podem moure. Ara ens ficarem a calculadora científica, la qual ens serveix per fer operacions. Podem fer arrels, com per exemple l'arrel de 12. Podem fer elevacions, com per exemple 4 elevat a 2. Podem fer sens i cosens, sumes i restes, i multiplicacions i divisions. Ara ens anirem a notes, on, com veiem, es pot escriure i si anem al cercle i al triangle podem veure com es poden fer rectangles, quadrats, cercles i, com he dit abans, escriure. Es pot posar de diferents colors, amb diferents grossàries i tot és ajustable. Ara, per últim, donarem els 9 punts i veurem el GeoGebra clàssic. En aquesta opció de GeoGebra podem posar a l'esquerra les equacions. A dalt ens surt punt, on podem posar punts, interseccions. Després al costat tenim que es poden posar rectes, segments, semirectes, vectors, tot el que hem vist. Després es poden posar perpendiculars, paral·leles, mediatrius, tangents, tot el que hem vist. Es poden fer polígons, tot tipus de polígons. També circumferències, tot tipus de circumferències. Podem fer el·lipses, hipèrboles, paràboles. Podem cercar un angle, per exemple, també, amb aquesta opció. Podem fer simetria, tot tipus de simetria. Podem deslitzar, añadir text, posar imatges. I, com sempre, la part de l'eix es pot moure, es pot fer en fora o no. I tenim per fer la forma llapis i per fer el llapis directament. I aquesta opció té que es pot escriure a mà i pots elegir el color, com per exemple vermell, i pots agrandar-lo, fer-lo més gruix i que sigui discontinu, de totes les maneres. Com hem vist, GeoGebra serveix per fer tot tipus de coses relacionades amb les rectes. Moltes gràcies per veure aquest vídeo, dona-li like i ens veiem.